Doncs, com deia, jo sóc la Lucía Delgado, portaveu del grup promotor de la Llei 24/2015 de l'Espais de Catalunya. Avui hem convocat aquesta roda de premsa per denunciar que la proposició de llei de Junts per Catalunya per combatre les ocupacions delinqüencials perjudicarà greument a les famílies vulnerables. Famílies vulnerables que han hagut d'ocupar un habitatge buit de la banca per no poder accedir a un pis social o assequible. Si res canvia i finalment es suma el PSC, cosa que a hores d'ara no han desmentit, la llei es pot aprovar demà. Es pot aprovar amb els vots favorables del PSC, Ciutadans, Junts, evidentment, PP i Vox. Fem aquesta roda de premsa per exigir públicament una interlocució amb els grups parlamentaris de Junts i PSC perquè recapacitin i aprovin unes esmenes de mínims que protegeixin a les famílies vulnerables. Des de fa setmanes que estem contactant amb tots els grups parlamentaris per alertar-los de les seves greus vulneracions de drets humans que pot produir. També vam instar a utilitzar el Consell de Garanties Estatutàries perquè emetés un dictamen, però a 24 hores de la votació no s'ha sol·licitat i la llei es pot aprovar demà. Concretament, aquesta proposició de llei el que fa és obrir la porta a que s'instin desnonaments per part de les comunitats de veïns i ajuntaments a famílies vulnerables, ja que enlloc s'exclouen, fomentant, per això, control i sospita veïnal que perjudicarà la cohesió social dins de les finques de les veïnes. Creiem que aquesta proposició de llei està totalment mal formulada i que no trasllada la responsabilitat a qui realment malgestiona el seu propi patrimoni. Qui abandona els seus habitatges és la propietat, en molts casos per contribuir alhora al missatge criminalitzador que vincula ocupacions a delicte, amb l'únic fi d'especular i negant-se a cedir aquests habitatges en desús a lloguers socials. Aquesta llei és un absolut despropòsit, amb finalitats electoralistes que utilitza termes imprecisos com ocupació delinqüencial que no té encaix pràctic i que només serviria per estigmatitzar encara més a les famílies vulnerables que han hagut d'ocupar. Ara parlarà la Samantha, que és una persona que està ocupant un pis de Blackstone i que a l'aprovació d'aquesta llei li podria perjudicar. Jo soc Samantha, visc en un pis d'ocupació de Blackstone i la llei aquesta podria afectar-me en el tema de la convivència veïnal, que es posessin en contra de mi per ser simplement l'ocupa del bloc de pisos on visc. Perquè encara que no tinguis ninguna mala relació amb els veïns o cap tipus de conflicte, sempre seràs l'ocupa. Seràs la persona que no pagui, seràs la persona que tots miren amb menyspreu perquè no pagues un alquiler com ells. Sempre et tatxen, busquen qualsevol indici per acusar-te de que estàs en un pis, que no pagues res i sempre et veuen amb mals ulls. Per acabar, volem deixar clar que si realment es vol abordar el problema de l'ocupació i l'accés precari a un sostre, s'ha de garantir el dret a l'habitatge digne i adequat. Cal aplicar la llei 24/2015, regular els preus del lloguer, buidar les meses d'emergència reallotjant en habitatges dignes, augmentant el parc públic a través d'un pla de xoc, exigint lloguers socials a través de lloguers socials obligatoris antidesnonaments, multes per no conservar els habitatges que estan en desús, la cessió obligatòria, expropiacions. Realment, com veieu, hi ha moltes eines per abordar l'ocupació. Llavors, ja no parlarem d'ella. També volem remarcar que Junts era fa 4 mesos màxim responsable d'habitatge del govern i la situació actual prové de les seves males polítiques. Volem recordar, a més, que Ciutadans sempre ha votat en contra del dret a l'habitatge i Junts ja va presentar esmenes que retallaven la llei de contenció de rentes i l'ampliació de la llei 24/2015 antidesnonaments. Exigim als grups polítics
la fi de discursos falsos i solucions reals. Prou de lleis desocupa com la del Congreso o aquesta catalana. I zero demagògia a més dels 9.300 desnonaments que es produeixen anualment a Catalunya. Exigim que s'esmeni el text perquè no afecti a les famílies vulnerables, com la Samantha, que si de veritat es vol tractar l'ocupació, es comenci a abordar seriosament per part dels grups polítics la crisi cronificada que vivim al nostre país en el dret de l'habitatge i no s'intenti utilitzar la por o els falsos debats per generar discursos sense fonaments. Gràcies. Si teniu alguna pregunta... I si no... Vale. Hola, jo volia preguntar-vos, dieu que, no sé si heu parlat amb Junts i el PSC, PSC diu que han parlat amb vosaltres, volia saber què us han transmès i què penseu de la posició de tots dos partits i també de PSC tenint en compte que històricament ha estat un partit més d'esquerres. Gràcies. Bé, doncs, com comentàvem en la roda de premsa, hem instat a tots els grups parlamentaris. Junts, de moment, no tenim cap notícia. El PSC ens han comentat fa relativament pocs minuts que estan transaccionant esmenes. Nosaltres el que volem és parlar més, realment exigint, com dèiem, unes esmenes de mínims i creiem que aquesta llei no hauria de tirar endavant, tal com està formulada. Hola, bon dia. Has dit en la compareixença que voldríeu un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Jo no sé si els grups que s'oposen a la llei, és a dir, els comuns sí que ho van dir ahir, que voldrien un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, però en el cas de la CUP i d'Esquerra, si heu parlat també amb ells per... Sí, però com que en principi ara no responen preguntes, t'ho pregunto a tu, si estan disposats a demanar aquest dictamen. Gràcies. Després que responguin elles millor i així ho podran explicar millor. Sí, bon dia. A mi m'agradaria saber aquestes esmenes que voleu que s'aprovin, quin contingut tindrien, és a dir, si ja no sé si ja s'han presentat per part dels partits que us donen suport a aquestes esmenes o no. Gràcies. Mira, ara la meva companya Paula Cardona, en temes més jurídics, pot esclarir. Sí, nosaltres els hi hem traslladat quines són les crítiques a la proposta normativa per complet. Això no obstant, hi ha algunes coses que són prioritàries, que són les que ha comentat la companya, que es faci una menció expressa per excloure les famílies vulnerables encara que puguin haver-hi situacions conflictives i sobretot que es graduïn aquestes i s'explicitin aquestes situacions conflictives o delictives, perquè la normativa fa menció de manera molt genèrica a ocupacions delinqüencials o que puguin produir conflictes o riscos, però no les gradua en greus de greu a lleu i no especifica de què es tracten aquests conflictes o aquests riscos. Llavors són dues coses, famílies vulnerables fora de l'aplicació d'aquesta normativa i menys generalismes a l'hora d'especificar els casos que es podrien desallotjar. I a més, que les comunitats de veïns no creiem que han de ser les que instin a fer un desnonament, tal com ha explicat abans també la Samantha. Clar, precisament sobre això, sobre aquest aspecte tan generalitzat que porta la llei pel que fa a les ocupacions que poden mereixer una petició de desnonament, us volia demanar, us heu trobat al llarg de la vostra experiència i la vostra història diversos casos en els que de manera arbitrària, potser, o de manera més o menys per conflictes interns i les dinàmiques pròpies de cada lloc, s'han donat conflictes contra ocupacions? És una cosa que de tant en tant succeeix i per tant s'obriria l'espai a que diverses famílies arreu de Catalunya es trobessin en una situació d'aquesta manera? Sí, ara comentarà també la Paula, però bàsicament creiem que no al lugar, igual en una comunitat de veïns és igual si jo estic llogant, si soc propietari o estic ocupant, es pot generar conflictes, per això creiem que no ha de ser arbitrari en això, però bueno. No,
Una de les situacions que més ens hem trobat és que les persones que estan ocupant moltes vegades tenen molts problemes per regularitzar els subministraments perquè no tenen contracte de lloguer i llavors han de punxar els subministraments. Malgrat hi ha un conveni entre la Generalitat i Endesa però que no s'està aplicant gaire, una de les preocupacions que tenen el bloc de veïns és que els subministraments irregulars puguin ser una afectació de riscos. Entre altres coses, aquesta normativa el que fa és doblement criminalitzar les persones que ocupen. La Generalitat i Endesa no els irregularitzen el comptador social i això suposa un risc i els veïns preocupats poden desnonar-los per no haver regularitzat els subministraments, entre d'altres coses, però aquesta és una de les principals. Vale. Doncs si no hi ha més preguntes... Sí, jo volia preguntar una cosa. No sé si us plantegeu, en cas de que aquesta llei s'aprovi, possibles manifestacions, mobilitzacions en contra de... Com que és una cosa molt immediata perquè demà mateix passarà, no sé si a posteriori us plantegeu. Sí, igual que avui mateix hem fet in extremis aquesta roda de premsa amb les companyes també que han vingut d'arreu de Catalunya, per nosaltres també ja explicitem que continuarem al carrer, evidentment defensant el dret a l'habitatge i confrontant aquestes proposicions de llei que, com dèiem, per nosaltres no té cap sentit i justament el que ataquen és a les famílies vulnerables, que recordem que el que ha de fer la Generalitat i els ajuntaments és reallotjar-les mitjançant les meses d'emergències que estan saturades, que hi ha una llista d'espera de més de 2.500 famílies i que justament aquestes persones, si són desnonades, continuaran ocupant perquè no tenen alternativa habitacional, perquè l'administració les abandona. Doncs, gràcies.